Benvolgut Miquel Àngel, els fastos irrenunciables d'Atlanta 96 ens van impedir d'acomiadar-te tal i com et mereixies. No hem volgut pas renunciar a fer-ho, tot i que el pas del temps t'ha anat embolcallant amb el mantell de l'oblit. Encara que ara on ets no et cal pas la llotja. La gran dama et va arrabassar aquest privilegi i ens va deixar sense el teu futur i amb el nostre present. Aquí i allà, malgrat tot, continuaràs essent en Miquel Àngel Riera, l'home afable, el senyor discret i xop d'humanitat, l'escriptor exigent amb si mateix, el poeta rigorós, el fabulador minuciós que tota cultura s'ha de preuar de tenir. A casa nostra, tu ho saps, no es mira gaire prim i només es lloa a qui ja no en pot gaudir. No sé si m'entens. En general, jo partesc d'allò que podríem dir una gramàtica catalana d'ampli abast, però, naturalment, fent-hi unes intercalacions d'expressivitats que potser són molt localistes, però que per mi resulten especialment expressives per fet que les duc molt assumides. Vas accedir a la lletra impresa de passada la trentena del verset de la poesia, on vas abordar, tal i com ha dit Julià Guillamont, amb un estil discursiu, la bellesa del món i dels éssers, l'impuls humà que s'adreça de vers ells i una consciència dolorosa del temps. Que t'arribi de mi la flor de la paraula i del meu cos pel teu el més noble floreig, paraula i cos amb dos ardents com una llàntia. Que en coneguis de mi l'oratge dels migdies, no aquest vent tardoral que desiaren neix. Em faig de l'estimar-te una qüestió d'estil. Ens has deixat una obra densa i intensa, autèntica i seriosa, greu i humana, que ens parla de l'home fonamentalment i de l'ésser humà en particular. Encara que ens cal el pas del temps per adjudicar-la, com diu l'Oriol Izquierdo, podríem destacar-ne alguns elements, si et sembla bé. L'esteticisme, la potència del jo que protagonitza les teves novel·les, un jo potent, capaç de comprometre't fins a la intimitat de mostrar-te tal qual eres i ets. Jo pot ser que vagi equivocat. Naturalment no estic en condicions de donar lliçons a ningú, però sí m'agrada fer totes les coses que faig amb una gran autenticitat, amb un gran sentit del rigor, perquè som conscient que allò que es fa quan un escriu incorporat a una literatura tan sagrada i tan màrtir com la catalana s'ha d'autoexigir molt. Llibre rere llibre se't va reconèixer la teva feina de tità del mot sense que t'ho proposessis amb premis i distincions ben merescuts, guanyats, però, a pols, lletra a lletra, mot a mot, frase a frase. Fins se't va proposar pel Nobel. Te'n recordes? Malgrat els guardons, sempre va ser el mateix. Tota la meva literatura és, i vull que sigui, un capbussament de mi mateix, una introspecció a la recerca dels materials més rics que hagi anat afluint a partir de les meves experiències vitals i que hagin anat agafant una forma que mínimament sigui profitable a l'hora de vestir tot un cos creatiu. No ens direm adéu, Miquel Àngel, perquè per a un creador que deixa una obra com la teva, aquest mot de comiat definitiu no existeix. Cada vegada com obri un llibre que porti la teva empremta, la teva signatura, seràs amb nosaltres.